Una xarxa per compartir informació, però no solament per, sinó per intentar unificar criteris també. I establir el que, una mancança que hi ha a Espanya, que hi ha a l'Estat, que és que no hi ha un pla de lluita contra la corrupció, un pla general. S'han creat algunes agències, totes en àmbit autonòmic o en àmbit local, però no hi ha una agència, ni ben bé no hi ha ni un pla. I en els seus moments es van fer plans i a més molt efectius, el pla de la lluita contra la droga o el pla de la lluita contra la prevenció de riscos laborals, que va ser molt efectiu en aquell moment, que implicava moltes institucions, que implicava moltes... Aquí també